mínimament per assolir objectius. No estem parlant del rendiment, estem parlant de població general, que tenim les nostres prioritats, a això li dedicarem el temps just, però és allò de dir, temps eficient, no? Aquells dos primers pisos. Per tant, si voleu, podeu deixar d'escoltar-me i ja aquí només em queda. No, ja. Micronutrients. Vitamines, minerals i l'aigua està afegida, això per l'autor, perquè ara ho comentarem, a la següent pantalla. Es diuen micronutrients perquè simplement la diferència amb els macronutrients és que la quantitat en les que es necessiten és molt menor, en micrograms o en mil·ligrams, és a dir, quantitats ínfimes. Els macronutrients són grams, desenes o centenars segons quin macronutrient. Tenim, això ja és quasi una classe una mica, ho comento ràpidament, però les vitamines A, D, E, K, l'ADEC que veiem, són liposolubles, és a dir, que és a través del greix tant la pèrdua com l'absorció, per tant, per això és tan important el fet de menjar greixos, que és essencial per absorbir certs tipus de vitamines, i les vitamines C i les B, la B6, B12, B1, totes aquelles, són hidrosolubles, que vol dir que les perdem a través de l'aigua. El greix l'aigua és molt... constantment estem al lavabo, suant, segons l'època, no? És a dir, és una que perdem molt més fàcilment. Per tant, són les vitamines que potser hauríem de tenir més en compte, no sigui cas que ens quedem curts o que les anem perdent a base d'aquesta pèrdua de lípids. I aquestes són, aquí baix, les recomanacions que em fa l'autor de 2 peces de cada, és a dir, 2 peces de fruita, 2 peces de verdura, si estàs en aquest 1.200-2.000 calories diari d'ingesta, 3 peces de cada, general. Un altre cop, Iraqi, fa aquest dibuixet que t'ho deixa claríssim, que te'l pots imprimir a la cuina i dius, hosti, mira, així ja combino això i això, ja ho tinc tot, tu. Realment ho tenen molt ben muntat. I ara aquí l'aigua, un altre cop Iraqi, el 10% que m'emporto o alguna cosa de publicitar-los, que la gent em fa preguntar, l'aigua, si passes una setmana sense beure aigua i et mors, no? I dius, no, evidentment és essencial, però aquí no estem parlant de supervivència, sinó que estem parlant dels elements essencials, els prioritaris per perdre pes o guanyar pes. I a sobre, a diferència, el nostre cos és capaç de... El nostre cos, perdó, té mecanismes per dir-nos, jo ara mateix no t'he de dir, ei tio, hauries de beure aigua, estàs parlant molt i no estàs bevent aigua. Té mecanismes per dir-nos, tinc set, necessito aigua. El nostre cos no té mecanismes per dir-nos, necessito 30 grams de proteïna, tio, o 20 grams d'hidrats. Diu, tinc gana, vale, sí, però pots menjar el que vulguis, que menges, mira, tinc plet, tot. Ara ha passat. No ens avisa, no? En canvi sí que té un avisador concret per la falta d'aigua. Per tant, diguem-ne que està bastant ben parit, diguem-ne, el nostre cos per el que és gestionar i no anar-nos a límits, diguem-ne, preocupants de falta d'aigua o similar. Que per cert, aquí comentar, com veieu, la carn mateix, les galetes de darrere, carn, elements que diem, ostres, això és menjar, és sòlid, més enllà de fruites i verdures. La majoria d'aliments tenen aigua, quan els cuinem i tal en perden també, però menges carn estàs prenent alguna d'aigua. Per tant, quan diuen que comptem això, diuen 2 litres d'aigua al dia, no és 2 litres d'aigua mineral, perquè bàsicament si menges verdures, si menges fruita, te n'estàs prenent llet, el cafè, allà estàs prenent aigua. Per tant, el càlcul és la suma de fluids sobretot, els sòlids ja, perquè és més difícil calcular, però seria la suma de fluids, menys l'alcohol. Molt bé, quart pis. Això ja comença a ser la cirereta al pastís. Això ja és, a no ser que sigui molt dramàtic la gestió que en fem, comença a ser ja poc significatiu. En general, 3-5 àpats al dia, és que és gairebé sentit comú per molts de vosaltres direu, ostres. Si has menjat 8 cops al dia, has estat pensant en menjar cada dia. No és ni... És que si són 2, són 2. Si al final aquí ja comença a ser aquest nivell de rellevància on et diuen el que s'adapti al teu estil de vida. Perquè el prioritari és que s'adapti i compleixis amb els pisos inferiors, ja sigui menjant-ne 2, 3 o 5 cops,
que el fet que mengis just quan el sol està en aquesta posició i impacta la llum a no sé on. Fes-t'ho fàcil, l'important és que puguis sostenir-ho durant temps i temps, puguis fer-ho un hàbit, per tant, fàcil. 80% dels àpats controlats, vol dir, ens donen, diguem-ne, un 20% dels àpats de dir, mira, si vols, no vas a competir a culturisme, no vas a baixar menys del 10% de greix corporal, no? Però controla realísticament un 80% i tira endavant. El que sí que dona dos directrius bàsiques, que són el refit, que se li diu, que és en concret si estàs en dieta hipocalòrica, o sigui baixant pes, cada 3 mesos, més o menys cada 3 mesos, dona-li al teu cos entre 1 i 3 setmanes de manteniment calòric. És a dir, no estiguis en aquest dèficit calòric, sinó torna-la a posar en manteniment. Perquè el cos és molt intel·ligent, el que deia, no? Té mecanismes per sobreviure, no? I quan veu que constantment li estàs donant un dèficit, ell el que fa és ralentir, posa una mica, canvia de marxa, redueix i frena una mica el metabolisme. I ara ens diu, sí, vale, doncs si tu ara estàs cremant 1.800 al dia sense fotre brot, ara en cremaràs 1.500. I tu estaves menjant 1.500, que estaves en dèficit calòric, deixes d'estar en dèficit calòric, has de tornar a baixar, no? Es faria insostenible, no? Per tant, se li ha de donar donant senyals al cos de dir, no tio, que estic jugant amb tu, que torno a menjar el que em toca, tal. Vale, així no passa res amb el metabolisme, diguem-ne. És el mode de supervivència que l'he posat aquí. Aquesta seria una opció cada 3 mesos. A mi em sembla un pèl excessiva, ara aquí no m'atreveixo a parlar perquè no... És el que m'he trobat, aquí sí que ho he posat tal qual que he trobat. Aquesta em sembla bastant més, ja per psicologia també, em sembla bastant més interessant, és un cop per setmana. Calories de manteniment, no passar-nos, no de dir, però un cop per setmana, el triple, no? Menjo el que menjo mitja setmana, no? És arribar a les calories de manteniment i després seguir. Són petites ajudes perquè estar en dèficit no és passar-ho bé molts cops i llavors, i aquí un altre cop a l'Iraqi, representacions de dir 2 àpats, 3 àpats, 5 àpats, tots ells complint 2.500 calories, al final és distribuir-s'ho, fer la suma aproximada, més o menys, i endavant. El més important és adherència a l'estil de vida i a nivells de societat, el que sentis. Bueno, la droga. Suplementació. Hormonació... La mentira. Aquí ja m'estava flipant jo. Això és més o menys, ara algú dirà, hola, per què diu aquest? Això és més o menys tant el mateix aliment vull dir, l'equivalent a això. I dirà, però què dius, tio? Aviam, tornant. Això és un pot de proteïna en pols, de proteïna provenint de la llet, diguem-ne, whey protein, que es diu, sí. Aquesta pols és simplement llet, se'ns passa per un procés de separació de greixos, de lactosa, no tota, i l'aigua, del suero de la llet, perdó, i es converteix en això, que després te li posen algun colorant o el que sigui o saboritzant d'aquests perquè si no menjar-se allò tela, però és això, o sigui, surt de la llet completament, no és cap cosa rara, no té testosterona, no té anabolitzants, no té coses rares, és només allò, és un procés químic, diguem-ne, de tecnologia de l'aliment, que es diu que t'aïlla i et genera aquesta proteïna aïllada. Per què posava l'equivalent de l'oli? Perquè l'oli al final, en un procés de filtratge, també aquí el que tenim és un suplement de greix, 100% greix. Allò no és ni 100% proteïna, és 80-90%, això és 100% greix. Hosti, l'oli, perfecte. Un altre, 100% hidrat, la farina. Brutal, un suplement de l'hòstia, no? Per què no els tenim criminalitzats aquests, no? S'entén molt, li generen un màrqueting allò, no? Ara aquest no es veu, però la imatge t'hi posen el típic musculito que sí que està dopat a esteroides i de més, no? A esteroides no, que ha sonat una mica amb una A i no. Clar, genera tota una imatge, no? Que allunya molt, no? Però allò, estem parlant, és al final de la piràmide, per tant, a més és que el nom ho diu, és un suplement, no és un substitut. Per tant, no és ni necessari. Però sí que és veritat que ho fa molt pràctic per ajudar a complir no la base, sinó la base també, però sobretot el segon nivell, la ingesta proteica, perquè és la que normalment la gent va coixa. Anem coixos sempre perquè mengem menys de la que ens tocaria si volem
assolir, diguem-ne, aquests objectius. Evidentment no són resultats màgics perquè simplement és proteïna aïllada d'un producte com és la llet, hi ha proteïna vegana, ve del pèsol, del cànyamo, no sé, cànyam, cànem, gràcies. Que dius que la gent normalment tendeix a anar coixa de proteïnes. Perdó? Tu dius que la gent tendeix a no menjar prou proteïnes. Sí, és a dir... Jo menjo molta carn. No, però carn és una de les fonts, És a dir, no sé si representes aquesta gent, diguem-ne, aquesta mitjana, Del que estem parlant és gent que, sobretot si entrenes, és el punt clau aquí, és el moment en què entrenes, la ingesta de proteïna és quan més es dispara per assolir òptims del que es considera, del que considerem òptims segons els estudis. I amb perfils de gent que vulgui perdre pes, sobretot. Les dades estan, es pot buscar, ho parlem després si vols. El consens científic actual és això, entre 1,8 i 2,5 grams de proteïna per quilo de pes en una situació de pes corporal, no d'obesitat, per situacions de dèficit calòric i entre 1,6 i 2,2 grams de proteïna per quilo de pes si vols construir múscul. Hi ha molta gent que potser apenes arriba al gram. Per viure a nivell sedentari o diguem-ne comú aquí, cap problema. Per el que es considera la finestra òptima per preservar la musculatura o per augmentar-la, ni por asomo. És aquí el punt. És aquí on es queda curta, diguem. O segons els estudis, diguem-ho d'aquesta manera, segons els estudis és on es considera que es queda curta. Vale. I aquí per últim el seitan, que m'agrada, és un exemple perquè a vegades sembla que sigui com, ostres, que això pot ser supernatural i tal. Això simplement és del gluten, que és una proteïna del blat, es genera el seitan, és proteic, és el que es considera la proteïna dels vegetarians o vegans, no? Doncs això ha passat un procés d'aïllament i tal, no? Però no se li criminalitza com en allò. Exacte. El que fa pràctica la proteïna en pols aquesta repeteix és arribar a les proteïnes que ens toquen a nivell diari. Per cert, he posat aquesta marca, però res, no hi ha cap 10% aquí que em doni ni que la promogui, ni molt menys. La proporció proteïna per quilo d'aliment, diguem-ne, és més barat que qualsevol de les fonts que trobem del que seria menjar real, no? Repeteixo, és un suplement, no un substitut. Però són els elements, diguem-ne, que li donen valor per plantejar-s'ho si a través del menjar real no assolim aquells números. I és molt adaptable, sobretot perquè va molt bé amb àpats del perfil dolç, tipus esmorzars o berenars de molta gent, on són àpats on normalment la proteïna que ingereixes és baixíssima, perquè no és perfil, no estàs allà amb el... Per mi el dolç i el encara i tal, però més aviat és acaba sent més un perfil de pastes, cereals i tal, tenen les seves coses, però a nivell de proteïnes es queda molt pobre. I ara aquí ja ho passem molt ràpid, l'autor ens recomana, no és que ens recomani, diu, la majoria dels suplements és que és màrqueting, o sigui, és fum directament. Els que poden tenir sentit són aquests quatre, a part de la proteïna en pols que hem comentat, multivitamínic i vitamina D, això per casos de dir vitamina D per el que dèiem del sol, dèficit de sol, multivitamínic per si l'estil de vida que porta realment a nivell de vegetals i fruites vas molt curt o perquè és que no t'agraden, ets algú que dius, ostres, que no m'agraden. La cafeïna per preentrenament com a estimulant, estava, per cert, si consumíeu abans del 2004 que sapigueu que estava prohibida, estava considerada dopatge en els esports de rendiment com l'halterofília. Per tant, tots els que preníeu cafeïna sou uns dopats. Per tant, aquí el més net sóc jo. I per últim, la creatina monohidratada, que simplement és un component que ens ajuda a rendir en esports, per dir-ho ràpid, en esports d'alta intensitat. És molt pobre en els aliments, sobretot quan estan cuinats, és a dir, estan molt poques quantitats, per això diuen, pot tenir sentit si li fots canya a l'esport.
gairebé oblideu-vos d'això, ho deixo aquí perquè és el que comenta l'autor, per si algú li volgués diguem-ne, entrar més a fons. Que és el que comentaves, m'he avançat, havia d'haver deixat posar el cartell. En essència és, si el fa ficar de sota, això no té cap sentit que ho portis com toca. I aquí un resum del que estàvem comentant. En vermell, el que seria la base, el 80% necessari, que té sentit que hi pareu atenció, i la resta una mica adaptar-se a les necessitats de cadascú. Per últim, parlant d'eines, aquí també això us ho deixo perquè ho provem després, si volem a la fase de preguntes. Uns passos bàsics de com organitzar-se, no de dir, vale, vinga, va, em prenc en sèrio el Bernat, va, crec que el que diu més o menys, vaig a aplicar-ho, no? Una opció, de vares que n'hi ha, és descarregar MyFitnessPal, 10% també que em donen aquí, estic donant. Simplement és una aplicació que està molt bé per... M'agradaria, no? És un autoengany que em vaig dir. Doncs això, és una aplicació que està molt bé per al context de calories, et dona una aproximació, jo em fiaria més d'aquesta, no és una aplicació, perdó, aquesta és una web on introdueix bastant dades, n'hi ha moltes, però és que aquesta és molt completa i dona informació interessant, més informació del que altres webs donen. I bueno, seria la que jo recomano amb clients que he tingut o amb el meu entorn quan m'ha preguntat. Descarregar una aplicació amb la que puguis comptar les calories i que et sigui fàcil. Allò té un lector fins i tot de codi de barres i ja et dona la proporció, és com, bum, t'ho posa fàcil, no? T'ho posa amb el formatget, les proporcions de proteïna i tal, segons la quantitat que tu dius que has menjat. Al final l'has de calcular, perquè dius, no, mira, la poso i dius, ja, però he menjat 100 grams o 200, bueno, això és la feina que has de... però ostres, ho facilita bastant, no? La despesa energètica per saber, bueno, més o menys jo quan gasto, és una estimació, un altre cop, és una estimació en base a unes variables, edat, gènere i tal, no vol dir que estiguem allà, per tant, prenem-ho com a referència de base, però ajustem-ho en base al que potser tinguem. El guai de MyFitnessPal és que a més li pots posar l'activitat física que has fet. Correcte. I et descompta les calories que has cremat teòricament. Sí, correcte. Sí que un altre cop, per això he vinculat, és cert que el MyFitnessPal també he posat d'aquesta,